Hi ha moltes famílies que es troben en dificultats per poder cuidar dels seus fills i filles puntualment per diferents circumstàncies, i això fa que requereixin d'ajuda externa. Quan aquest suport no es pot cobrir econòmicament, és indispensable l'ajuda d'altres persones que voluntàriament cuidin aquests infants. Això és el que fa el Servei de Famílies Col·laboradores de l'Ajuntament de Barcelona. Es tracta d'un banc de famílies voluntàries que el que fan és donar un cop de mà en la cura dels més petits. El Servei de Famílies Col·laboradores és un servei municipal que existeix fa gairebé 40 anys en l'Ajuntament de Barcelona, i nosaltres el que tenim és un banc de famílies solidàries que ofereixen el seu temps i la seva disponibilitat per donar suport a aquelles famílies amb nens que per circumstàncies temporals no poden tenir-ne cura d'ells, sigui una tarda a la setmana, sigui un cap de setmana, sigui una setmana per temes de conciliació laboral, per temes de salut, perquè necessiten un respir. Són famílies amb infants, com hem dit, que no tenen xarxa social ni familiar a Barcelona i que de vegades això dificulta la criança i no es poden plantejar altres situacions com contractar un cangur o apuntar els nens a més extraescolars per diferents situacions que podrien ser precarietat econòmica o dificultats d'altres tipus. Les famílies col·laboradores del Banc de Famílies és un banc molt divers. Tenim parelles amb fills, sense fills, grans, joves, persones soles, i qualsevol que tingui una llar que li agradi als nens i que disposi de cert temps per poder donar un cop de mà pot fer una gran feina dintre del servei. El que sí s'ha de fer és un estudi psicosocial i passar una validació tècnica que realitzen les altres dues companyes del servei, que són psicòloga i treballadora social, i per mi se'ls demana una documentació, passen unes entrevistes amb la treballadora social, amb la psicòloga, i fem també una visita a domicili, a més de demanar una sèrie de documentació. El meu nom és Victòria Martín, soc família col·laboradora juntament amb el meu marit i les meves filles, i estem en aquest servei com a voluntaris des de fa 5 anys. En altres ocasions de la meva vida he sigut voluntària, llavors en aquest cas amb els nens, amb la necessitat social que hi ha, no em vaig plantejar gaire els motius, més que res plantejament era de motius logístics. Si ho podíem fer, si no, com aniríem d'horaris, encara que sigui petit, però fer alguna cosa pels infants. La mare, pare o responsable d'aquest infant no pot estar amb aquest infant. Llavors, doncs, és una mena de voluntariat que no necessita gaire definició. Per ja només veure les característiques saps que estaràs fent un benefici. Només passant temps amb aquella criatura. L'hora de dinar és l'hora més complicada perquè, clar, jo és que és això, a l'hora de dinar intento no fer gaires happy meals raros, o sigui, si dinem això i hi ha hagut algun moment, però és normal. Jo vam parlar també amb la mama, que el dinar seria diferent, però que mantindríem una mica les vostres rutines, perquè la nena, si això ja ho assumeix el menjador d'escola, doncs sembla que la família col·laboradora també pot. Sí, jo li vaig consultar, però estava totalment d'acord. En aquest cas era una mare que estava separada del pare geogràficament, llavors estava sola amb la seva filla, la resta de la família estaven al país d'origen, per tant tenia una situació de manca d'hores, manca de temps, i el que fèiem era passar la tarda de divendres, dormíem nosaltres, llavors el dia següent era també un dia normal d'anar a comprar o el que fos, o al parc, o fer alguna activitat. També havíem anat a fer activitats a una biblioteca. Era una situació de mare treballadora que clarament no arriba a poder omplir el temps. Les famílies col·laboradores el que ofereixen és, en aquest temps que no poden estar amb ells, estiguin en una llar el més semblant a la pròpia, algun espai més delicat, un espai més càlid, més afectuós i amb unes relacions molt més d'atenció directa i d'atenció particular. I això fa que aquest infant enriqueixi les seves experiències vitals, les seves relacions, les seves maneres de comunicar-se i de relacionar-se amb altres adults, de vegades amb altres nens si n'hi ha a la mateixa casa, que tinguin altres activitats que potser a casa no les té o les té diferents, és un enriquiment. El primer voluntariat va ser intens, va ser reconfortant, va ser positiu, alhora intens, perquè clar, hi havia moments molt macos i també hi havia moments que veies que la nena tenia problemes, tenia les seves necessitats, però sí que al final el vincle que vam establir, perquè vam estar 2 anys, doncs va ser molt bo, molt tendre, que també les meves filles
gaudissin de conèixer una persona nova i que ella també ens conegués a nosaltres. Lamentablement només estem podent cobrir un 47% de les demandes que ens arriben. Necessitem moltes més famílies. Si tenim més famílies amb més disponibilitats i més característiques, podrem oferir més ajuda i els serveis que ens deriven i que ens coneixen, no? Es sentiran més còmodes fent aquestes demandes per la família que estan atenent. Una crida a la consciència de què està passant a Barcelona. I mares o pares o tutors legals d'infants que, tot i treballant, no tenen temps de passar suficient temps o un temps de qualitat amb els seus fills, és un voluntariat que és molt significatiu. Ho recomano per tot tipus de persones.